Sí, doncs estem en el pati del castell de Montjuïc, un espai emblemàtic i de la memòria del 1714. Justament avui fa 300 anys el castell ja va ser rendit després de rendir-se a la ciutat de Barcelona. Durant tot el matí el públic que pugi al castell podrà veure com vivien i com es desplaçaven, com formaven, quines eren les armes, com vestien aquests soldats que vivien aquí, que estaven tant aquí al propi castell com en campanya. Creiem que aquesta pot ser una bona manera de commemorar el tricentenari 1714-2014, apropant el públic amb els realment protagonistes d'aquella confrontació que van ser els soldats i les persones que els acompanyaven, els civils que anaven darrere de les tropes militars i que realment també n'eren víctimes. Ara, justament 300 anys després, és la bona oportunitat de poder veure.